I l'aula d'una escola de finals dels anys 50 amb un sistema educatiu de la postguerra identificat amb el franquisme. Aquesta és la història de l'obra El florido pencil, memòria de la Escuela Nacional Catòlica, que du a escena el grup de teatre del Col·legi d'Advocats de les Illes Balears. Entre els actors, el jutge i diputat de Podem al Congrés, Juan Pedro Illanes, aficionat a les arts escèniques des de fa anys i ara preocupat perquè la societat retrocedeixi en els drets aconseguits per mor dels nous partits que emergeixen. Una realitat que espera que no retorni. L'obra es pot tornar a veure avui a la Sala Mozart de l'Auditorium de Palma, a les 6.